L'Ajuntament de Flix exigeix a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre que parli amb Endesa per tal de posar en funcionament la resclosa del municipi. Propietat de l'empresa hidroelèctrica, aquest és l'únic obstacle que impedeix la completa navegabilitat entre la presa de Riba-roja i el mar Mediterrani. Construïda als anys 40, la infraestructura va deixar de funcionar a fa mig segle i des de llavors moltes legislatures han insistit perquè torni a operar de nou. L'actual ja ha protagonitzat diverses converses amb la Confederació, responsable d'aquesta part del riu, però no han estat fructuoses. Des del consistori Flixanco reclamen que Endesa compleixi amb les clàusules de la concessió, una d'elles permetre la navegabilitat a l'Ebre. Hi ha diverses trobades tant a nivell de presidència de la XE, amb els comissaris d'aigües, i bé, tots se comprometen a fer alguna cosa, però van passant els anys i la resclosa continua sense ser operativa. La resclosa connecta el que els flixancos anomenen el riu de dalt amb el riu de baix, és a dir, el tram de riu que separa Riba-roja amb la presa i el tram des de la presa fins a Ascó. Un canal subterrani és el nexe d'unió entre aquests dos punts, però la resclosa n'anivella l'aigua. Recuperar-la podria ser un incentiu turístic per al municipi, ja que barques, piragües i fins i tot pontones se'n beneficiarien. Si aquestes escloses fiquen en funcionament, realment podries anar des del mar fins a l'embassament de Riba-roja. Quan arriben les embarcacions aquí a Flix, han hagut de superar l'assut d'Ascó en grues i el de Xerta, però d'aquí ja no podem passar riu amunt. Llavors, si poguessin aixecar les embarcacions fins a l'embassament de Flix, tindrien la navegable fins a l'embassament de Riba-roja. Si finalment les converses no arriben a bon port, Flix estudiarà els tràmits necessaris per a obtenir la cessió d'aquesta infraestructura.